¿Sí? Vale, sí. Acción. Soc cantautor de Mataró i fa més de 10 anys que escric cançons. Em defineixo com a cantautor perquè escric cançons sobre les coses que em passen a mi, però també sobre l'entorn més proper que m'envolta. I en el fons la intenció que tinc quan escric una cançó i quan la canto i la comparteixo és la d'intentar transformar ni que sigui una mica la nostra societat. Militants de la vida és un fragment d'un poema de Mario Benedetti i l'he volgut adquirir com a motiu del disc. Al final no he fet res diferent del que he fet sempre, és a dir, jo he tingut uns trasbalsos emocionals els últims temps i els he volgut explicar igual que els trasbalsos que hem tingut com a societat. Al final, Militants de la vida vol ser un compendi d'històries que parlen de la transformació social des de la militància entesa com a compromís, com a dedicar hores, com a dormir poc, com a il·lusió per viure.